Què és i com funciona el Consell de la Policia? És una taula on hi ha 16 membres del govern i 16 membres dels sindicats del cos de Mossos d'Esquadra. És l'òrgan de representació paritària de la Generalitat i dels membres del cos, però no és una mesa de negociació. Només és un òrgan intern i, en principi, paritari. Paritari? Ara explicarem per què no és paritari. A la pràctica, el govern sempre vota en bloc. Però què passa a l'altre costat? Doncs que ja tenim tots els sindicats de l'escala bàsica, el de l'escala intermèdia, el de la superior, el de l'executiva i el de la de suport. I passa que, a la part on es representen els Mossos i les Mosses del nostre cos, és un guirigall on es donen situacions com 1. Els sindicats de l'escala bàsica defensen només els seus propis interessos i poques vegades voten en bloc. 2. En el cas que es posin d'acord i votin el mateix, han de convèncer a les altres escales per tenir la força necessària. 3. Sovint, els interessos de l'escala bàsica van en contra dels interessos de l'escala executiva i per aquest motiu aquests últims voten en contra o s'abstenen alineant-se amb el govern. Això pot provocar que un mateix sindicat voti a favor i alhora en contra segons l'escala. I què passa si aconseguim que tothom es posi d'acord i voti en bloc? Doncs que si la conselleria vota contràriament, es produeix un empat. I és aquí on el vot del president o presidenta de la mesa val el doble i tornem a perdre. I per acabar, què passa si tota la mesa del Consell de la Policia, conselleria i sindicats es posen d'acord i aproven quelcom de manera unànime? Doncs que després la Generalitat de Catalunya no està obligada a complir amb el pacte, ja que el Consell de la Policia no té efectes vinculants ni té caràcter de negociació col·lectiva. Algú recorda el pacte de bombers signat al Consell de la Policia l'any 2008? Vota Comissions Obreres, l'únic sindicat que dona veu a les reivindicacions dels Mossos d'Esquadra a la Mesa General de la Funció Pública.